Ara farem un campionat. Mirar, pensar i jugar. Amb aquestes instruccions, els nens i nenes de l'escola Les Aigües aprenen a jugar a escacs i tots els valors que hi ha al darrere d'aquest joc de taula. Mirar, pensar i jugar. S'ha d'estar en silenci per deixar concentrar el contrincant. Saludem el company de joc i comença la partida. Fa 3 anys que els alumnes d'aquesta escola dediquen entre 1 i 2 hores a la setmana al projecte Escacs a l'Escola, una iniciativa de la Universitat de Lleida i de Girona i la Federació Catalana d'Escacs. El que fem bàsicament no és jugar escacs només, sinó que és a partir de les tècniques dels escacs millorar amb tècniques d'aprenentatge, amb conceptes matemàtiques, com és l'espai, com és la lògica, i sobretot amb el que és la reflexió abans de l'actuació. És a dir, els nens i nenes amb les activitats, ells pensen les estratègies que han de fer i després les executen, les actuen. Un cop al mes, el professor i federat Josep Serra forma un grup de mestres al centre perquè puguin aplicar els escacs a la classe de matemàtiques. La proposta agrada a mestres i alumnes. Els nens estan motivats i cada vegada hi ha més professors que s'interessen pel curs de formació. Pel que fa als resultats, caldrà esperar, tot i que les primeres avaluacions apunten que el programa és molt positiu per l'aprenentatge de la matèria. És aviat per veure resultats educatius. El que sí que estem veient és veure motivació i veure que hi ha uns aprenentatges cap als escacs. En aquests moments el programa arriba a les aules de primer, segon i tercer de primària. L'objectiu de l'escola és que tots els alumnes d'educació primària en puguin gaudir.